Avui és la darrera assemblea de batles d'enguany, que en feien dues cada any, i avui és un dels objectius principals és tractar tot el tema de què feim en els Consells Insulars dels Ajuntaments en quant a pressupost. Estem a punt d'aprovar el pressupost de l'any 2022 i com que considerem que els ajuntaments també són un element clau per la reactivació econòmica i l'any 2022 és clau per la reactivació econòmica, des del Consell també donarem molt de suport en els ajuntaments en recursos per poder fer també inversió, o inversió diferents àmbits, no? Diferents temes. En el pressupost, un guany trauran convocatòries per valor de 57 milions d'euros perquè els ajuntaments s'hi puguin presentar, i vull destacar les dues que més serveixen, no, que els ajuntaments esperen més, totes serveixen, evidentment, no vull deixar cap, però una és Espàlabres i Serveis, que el tornaran a treure de forma plurianual per dos anys i per import de 20 milions d'euros, que això fa que ja puguin acabar aquesta legislatura amb una planificació de les obres important per als municipis, i altres espais, que també són inversions lligades amb eficiència energètica, amb tot el que se lluita contra el canvi climàtic, que també la doblam i la traiem per dos anys per un total de 7 milions d'euros. Per tant, aquestes dues convocatòries que són molt importants per ells, en total quasi 28 milions d'euros, són les que reforçam perquè puguin activar recursos, inversions i la reactivació econòmica en els ajuntaments, no? Això per una banda. Per l'altra banda, també estem en l'oficina de fons europeus, que ja està en marxa, que ja està treballant amb els ajuntaments de més de 20.000 habitants per també poder acollir-nos en el màxim de projectes europeus i ajudar aquests ajuntaments o en els municipis també que s'hi puguin presentar, i també aprofitar tot allò possible de recursos de Next Generation, perquè també és una palanca de reactivació i volen fer-ho de la mà dels ajuntaments, i per això els consells li donen aquest suport i aquesta ajuda, no? Això és gruix avui important, i evidentment hi ha altres punts i altres temes de debat, però aquest, jo crec que el missatge important avui és que des del Consell de Mallorca ajudem en els ajuntaments que també contribueixin, o sigui, tinguin un paper clau en la reactivació econòmica de 2022 amb una injecció important de recursos cap a ells.